El Ministeri d'Economia i Hisenda ha donat a conèixer este matí les dades de l'última enquesta de població activa de 2007. Unes xifres que indiquen que al conjunt de l'Estat hi ha 1.927.600 persones desocupades, 117.000 persones sense faena més que en el període anterior, que deixen una taxa d'atur del 8,6%. A València, aquest percentatge és més d'un punt superior. Tenim 20.000 desocupats més que l'any anterior i una xifra total de 223.000 persones sense treball. Xifres que a priori no pareixen massa positives, però també cal tindre en compte que la població activa s'ha incrementat.